Madrid Fútbol Club, París Saint Germain. Suerte, chicas, adelante y buen partido. Medrano Martínez, 14 para Sofía Columbe Montenegro y con el número 17 Elena Pérez Juan Cerezo. Primera. El Madrid Club de Fútbol jugará ante Mónica Erce, Elsa Sánchez, Marisa, Sofía Gallardo, Vicky, Cristina Librán, Alba Rodao, Eva Ariño, Carlota Pérez, Daniela García y Andrea Alonso. Patras de Babar, el Cheta Lobo intentará aproximarse con Pío, un lanzo buen jugadores. Alina Bono Cueva. Cheta Lobo, Cabo Pérez, el piloto, Vicky, el piloto, mira en delante, el centro del campo. Marisa Borón. Si pende el piloto, ¿quién es el video? Cerca finalmente, todo termina. Vicky, señal, que van a de Jock para Vicky Rivio. En línea de fondo, atención, porque pende el piloto. No va a conseguir intentar per llongar. Aquest és per Marisa, és el Vicky, intenta con velocitat, però seu adversari que se'n va amb bastanta possibilitat, és un gran atenció a l'estimitat. Ara és Marisa, que és el pilot per Vicky. Pilota de l'esquerra de Tuchel, de Rana, perquè va marcar el Madrid, atenció perquè es vol ficar més l'àrea. Una falta per l'àrbitre Vito, que no ha vist res, que no ha vist el joc. No poden no estar davant de l'àrbitre. Han d'estar de l'àrbitre. El centre xuta Vicky. Bona durada de la porta del Madrid Club de Futbol, per això el Cheta Lobo ha volgut donar una passa endavant, però atenció perquè el Vicky es fica dins l'àrbitre, atenció Vicky, controla la pilota, que va dins l'àrbitre, atenció penal. Penal bastant clar.
penal comès per Elisabetta. Ella mateixa ja ha anat a cercar la pilota per tirar el gol. Mira, d'un sac en llarg, en vez de sortir jugant a Madrid, ha vengut aquesta jugada en sobot, ha votat i ha anat a les espatlles de les centrals i Naviki està capaç d'arribar fins allà i ha fet el penal. Gol, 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 aquest és per Marisa, efectivament, una altra vegada per Vicky, que vol guanyar a la seva rival. Per Cristina, que recupera la pilota, atenció, Vicky, no ha pogut fer la gana. Vicky, atenció, per això, es desfà de dos rivals. Vicky canvia d'orientació, va més falta en 7 minuts perquè acabi aquest partit. Atenció, pilota per Vicky, fica dins l'àrea, pot batre la portera, fora! Vaja ocasió de Vicky, que ha pogut ser el segon gol per l'equip espanyol. Atenció, Vicky, que s'havia quedat estès en terra, queixant-se de l'ocasió que ella mateixa havia fallat. El telecentre ha format els dos centrals ben damunt, perquè dos pits... L'àrbitre Víctor Morell ha assenyalat falta a favor del Madrid Club de Futbol, falta molt perillosa, tant com és sobre Vicky, sobre... Continuamos con el Balón de Oro, que también se va para el Madrid Club de Futbol, para Victoria Vicky. Una que coja la copa. ¿A qué miraba? Una.